El meu nom és Marià Martí, sóc el director gerent del Parc de Collserola, a Barcelona, i també secretari general de FEDENATUR, la Federació Europea de Parcs Periurbans. Bé, el futur de FEDENATUR amb Europarc ja va començar el maig d'aquest any, quan vam aprovar a l'Assemblea el procés de fusió, i per nosaltres és una gran oportunitat d'entrar en una associació molt forta, amb una història, i incorporar al nostre àmbit de treball la nostra, diguem-ne, lluita per la preservació dels espais naturals i rurals situats a les ciutats o a les portes de la ciutat o al mig de les àrees metropolitanes. És una característica cada vegada més ampla perquè els processos de metropolitanització de les ciutats europees estan en marxa i, per tant, hi ha més espais que es troben en aquesta situació, doncs, de pressió o d'amenaça. Per nosaltres, doncs, incorporar aquest discurs a Europarc, que també ja té bastants parcs que són periurbans, que estan en la mateixa línia de problemàtica, doncs és una gran oportunitat per reforçar aquesta proposta de treball o aquest impuls polític que voldríem que s'estengués per tota Europa i també per les ciutats, per les administracions, doncs, dins del concepte de la ciutat sostenible, en el qual la natura i l'agricultura han de fer part intrínseca de la ciutat. Si volem tenir unes ciutats resilients, és indispensable disposar d'espais naturals i rurals, agrícoles, fent part de la ciutat.